Bona tarda a tothom. Jo crec que ens coneixem tots. Pels que no em conegueu, soc el David Martínez, gerent d'Urbanisme de l'Ajuntament. Aquí hi ha més gent que normalment quan fem sessions participatives amb veïns, o sigui que és tot un èxit. Jo, sincerament, no esperava que hi hagués una sala tan plena. Seré molt breu perquè l'important avui és que tinguem ocasió de veure alguns projectes, algunes intervencions i que puguem tenir un debat, que aquí hi ha molta matèria gris avui. Jo crec que el que em toca a mi dir és que amb ocasió de... Jo crec que fa 4 anys, que un dia em va venir el Julián, amb el qual ens coneixem des de fa molts anys i tots aquí som pràcticament coneguts i amics, més amics que coneguts. I nosaltres que som entusiastes de reprendre una tradició que hi havia en aquesta ciutat fa molts anys, que era que les escoles d'arquitectura i l'Ajuntament de Barcelona treballaven conjuntament, i de fet aquesta ciutat, la ciutat que coneixem, és producte d'aquest talent col·lectiu posat a disposició de la ciutat en termes generals. Doncs amb mi que hem tingut ocasió fa uns anys, quan jo estava de gerent de l'IMU, em vau explicar el que eren les càtedres que hi havia a l'escola i vam dir, muntem la primera, vam activar la primera càtedra, que és la càtedra que avui ens ocupa, que és la càtedra de regeneració urbana, que era un tòpic que teníem, o que tenim, però que explícitament teníem a l'Ajuntament al mandat anterior, fa 4 anys, i que té a veure amb el que ens tocarà fer a les ciutats consolidades a partir d'ara, que és reciclar, regenerar, en termes d'espai públic, en termes de serveis i en termes d'habitatge, perquè també tenim un parc que ho va necessitant. I a partir d'aquí, avui veurem els fruits d'aquests 3 primers anys. Jo he pogut anar a algunes sessions puntualment, per tant conec algunes de les qüestions que avui veurem. És un goig tenir tot aquest col·lectiu de professors, el Col·legi d'Arquitectes, el GIM, gràcies per venir, amics doctors, amics professors i tot el col·lectiu docent, també els companys de l'Ajuntament, el suport logístic que sense ells tampoc són res. I dir-vos que aquest any hem muntat una segona càtedra, és la càtedra del Besòs, que també és un territori que avui veurem dues operacions, però com a territori conjunt hem muntat una segona càtedra i estem a disposició. Com a Ajuntament de Barcelona estem a disposició de les escoles, del col·legi, perquè tots els esforços de la nostra professió, arquitectes, urbanistes, etc., són tots necessaris i a disfrutar de la sessió d'avui i molt benvinguts. Sí que m'han dit que hi ha un tema logístic, és que a les 9 ens faran fora, o sigui, si no pleguem a les 9, per tant, anem a ser tots sintètics i eficients en el temps també i moltes gràcies. I ara crec que li he de passar la paraula a la Glòria Viladric, que és l'actual gerenta de l'Institut Municipal d'Urbanisme i que és la que actualment té la responsabilitat de donar continuïtat a la càtedra de regeneració. Glòria, tot teu. Bé, gràcies, David. Bona tarda a tothom. Com ha dit el David, jo agafo el relleu, diguéssim, d'aquesta càtedra, és a dir, finalitzo aquesta temporada, diguéssim, i esperem la temporada següent. Crec que és important també tenir continuïtat amb aquests treballs. Donen vida a l'Ajuntament, donen vida al territori, donen vida al col·lectiu de la universitat i, per tant, jo crec que són treballs molt benvinguts i molt... Dóna gust poder estar en una sessió d'aquestes, realment. Jo és la primera que assisteixo i, per tant, jo estic encantada. Dono ja pas a la feina perquè, com deia el David, tenim un temps limitat i endavant. Molt bé. Bueno, què és això de la càtedra? Perquè molta gent no. En realitat és una contribució econòmica que fa una entitat, en aquest cas és pública, però una entitat, a la universitat per fer coses. Quines coses fem? On està el fons de les coses? El fons de les coses està en 2 aspectes. La càtedra són bàsicament 2 coses, beques i ajuts als estudis. A quins estudis? El màster, diguéssim, no teòric, que és l'MB-Arc, de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, on el que es fa bàsicament són ajuts a les persones que volen, diguéssim, investigar sobre temes de regeneració urbana, amb tot l'ampli ventall d'aspectes diferents que té això. I per tant són uns ajuts que fem cada any, amb un petit concurs que fem, que costa d'omplir, i bàsicament és el preu de la matrícula.
que ara ja no és tan econòmica com fins ara i per tant que és important. A més, hi ha beques per la recerca, i que són els que ens ajuden, diguéssim, a muntar la selecció d'imatges, que ens ajuden d'alguna forma al propi departament a tirar endavant moltes feines petites que tenim dins del departament. I, bàsicament, diguéssim, aquesta línia d'ajuts està fins aquí. L'altra és una línia d'investigació i divulgació. Investigació sobre què? Sobre el màster habilitant, en aquest cas, o sigui, aquests 3 anys ho hem fet sobre una assignatura a l'escola que es diu màster habilitant i, en concret, ha sigut sobre l'assignatura de la línia urbanisme que es titula precisament Regeneració Urbana. I, per tant, tots els alumnes que s'han... Aquí tenim alguns d'aquest any. Tots els alumnes que s'inscriuen en aquesta línia de màster saben que fan aquest tipus de treball o aquest tipus d'investigació que deriva a ells en un PFC, un projecte final de carrera que els hi fa arquitectes, de fet. I per això és el màster habilitant. Nosaltres intentem que això no sigui una cosa individualista, cadascun el seu, sinó intentem que s'entengui com un treball col·lectiu d'investigació i d'exploració, sobretot, en aquest cas. I d'alguna manera és el que deriva al final en aquestes publicacions que teniu, que no són la col·lecció de projectes, moltes vegades sabem, sinó que intenta ser una síntesi molt, diguéssim, si passes, Fèlix, els tres llibres, una síntesi de... Els 2 primers anys vam afrontar un tema dificilíssim, que és Ciutat Meridiana, que no sabíem per on agafar-la, sincerament. I el primer any sí que vam fer un intent topològic, tipus de projecte en la regeneració urbana. Tipus de projectes que va més enllà de la idea aquesta de millorar. Millorar l'aïllament tèrmic, millorar les estructures, millorar... Una cosa és la millora de l'espai públic, de l'accessibilitat, i l'altra és aquesta idea de transformar barris purament residencials, aquests barris de la primera perifèria, aquests barris construïts al bloc obert, a l'època dels anys 70, transformar-los en ciutat, que no és fàcil. No és fàcil per què? Perquè aquests alumnes han tingut que pensar en tipus de programes. Es posen ells els programes. En la carrera van solucionant problemes. Els hi posem nosaltres els enunciats, el programa i la parcel·la, inclús. Aquí no. Aquí busquen ells el lloc, busquen ells a partir d'una estratègia i a partir d'aquí, d'alguna manera, desenvolupen aquests treballs. En la primera topologia i en l'últim hem intentat que sigués més una reflexió sobre la metodologia, de com afrontar aquest tipus de projecte. Yo creo que ya pueden pasar al següent. Sí. Pues el segundo es Miguel Mayor. Okay. Bueno, para ir rápidamente, pues la verdad es que el trabajo de la edición de los libros ha sido un trabajo muy interesante. Yo llegué en un momento en que el proceso de trabajo de los talleres ya estaba consolidado y ya se empezaban a ver los resultados. El hablar con los alumnos y el plantear cómo sintetizar de alguna manera un trabajo muy copioso, que eran... Se habla de 60 láminas por equipo y maquetas y versiones de todo este trabajo, pues era convertirse un poco en intérprete de cómo ese ejercicio, ese entrenamiento en la regeneración urbana, pues producía unos productos y unas ideas, Esa interpretación pasa también por distintas etapas a lo largo de los libros. El primero y el segundo libro básicamente es mostrar cómo se está trabajando el tema de Meridiana. Espero que queden reflejados los proyectos, porque fue un trabajo bastante arduo el de seleccionar y clasificar, el de generar unas taxonomías donde pudiéramos hablar de espacios que sirven de puerta, de conexión o de agrupación. Son conceptos que ustedes podrán ver en los libros y están explicados y ejemplificados, también el interés que teníamos era, incluso hay la presencia aquí de los vecinos, Es importante también devolver ese trabajo, digamos, de análisis que ustedes podrán apreciar en los libros, que evidentemente son una síntesis. Por ejemplo, en términos gráficos y de selección de información,
estamos frente a un proyecto de transformación importante en un barrio dependiente, en el caso de Meridiana, y entonces ahí se plantea mucho el trabajo de la sección. Hemos tratado de seleccionar mucho de esas imágenes que representan esas ideas potentes de resolver los problemas de una fragmentación del barrio por la misma topografía. Y en el otro, que es otra realidad muy distinta, que es el sudeste del Besós, pues ya se habla más de unos aspectos metodológicos y de otra realidad, ¿no? En conclusión, a partir de estos 3 libros, y que esperemos que haya muchos más, es que efectivamente la regeneración urbana, que es una cosa que se está volviendo ya una palabra que se usa mucho, es importante entenderla desde el ejercicio del arquitecto y sobre todo entender que la regeneración no tiene una fórmula, y que hay que entender las realidades locales para plantear soluciones. Gràcies, Miguel. Bé, per part meva voldria agrair la confiança de l'escola, del departament, de l'Ajuntament en encarregar a Escalae l'organització d'aquesta situació. Tenim el Consell Editorial en ple aquí també present, és a dir, que estem els veïns, els estudiants, el professorat, els professionals i la indústria. Estem tots avui en aquesta sala. Gràcies per venir, també a vosaltres. Bé, ja em conegueu una mica i m'agrada sempre revolver una mica el que estava previst. En principi teníem un ordre d'intervencions, explico la mecànica de la sessió. S'explicaran 4 únic projecte. Has dit, Miguel, 60 làmines per equip? No, no. A Barcelona són 60 làmines per estudiant. D'equip no res. Hi ha d'altres indrets que sembla que sí, però aquí no. Aquí cada estudiant fa les seves 60 làmines. És molt important això. Sí, sí, sí. I què estava dient? Sí. Bueno, la dinàmica és que 2 treballs professionals s'explicaran com a projecte i com a obra, en una dinàmica a la que fem servir a la manera de documentar de l'Escalae, que és donar pas als processos, tant de projecte com d'obra, i 2 estudiants que ja no ho són, perquè ja són arquitectes, explicaran el seu projecte al final de carrera. Per tant, faran una microcàpsula. En el cas de les obres, com que és projecte i obra, és càpsula sencera. Però l'he reordenat. Anem així, vaig jo anar primer... No, anem a començar amb l'Alba. Comencem amb una micro, no? I anem fent. Sí? Te sembla, Alba? Però bueno, ara passem al panell crític. El panell crític és això, és crític, O sea, ara no se vale... Está prohibit el elogio. No se puede. O sea, la única posibilitat és preguntar, matizar i quejarse de lo que corresponga. Llavors, anem a veure qui comença la queja. David, com estàs de quejas? Sí, vinga. Que sigui difícil, sisplau. Que sigui difícil. Pot ser a un en concret? Bueno, no es pot elogiar. Bueno, doncs quedeu per no elogiats, llavors. Jo tinc 2 reflexions. No? Una és una reflexió, no és una pregunta, però és que tots els projectes, diguéssim, condensen en un espai limitat, però tenen una mirada relacional, no? Això crec que està en tots ells present. Hi ha un tema que és el temps, que això preocupa, no? En el context nostre, que tot és tan ràpidament caduc, no? I que les resolucions han de ser per demà. Tenim una disciplina que, per la seva idiosincràsia, és lenta per definició, l'urbanisme és lent per definició, i els projectes requereixen temps, sedimentació, tenen una certa capacitat d'adaptació, que això és interessant, no? I darrere hi ha unes inversions, hi ha un budget, hi ha un element econòmic que no s'explica mai, però que també determina el temps, perquè això ho paguen administracions, ho paguen, en l'últim cas, un conglomerat d'empreses, no? Del sector públic, entenc, no? I per tant, diguéssim, tot això impacta en el temps, no? Ja no sé si és una virtut o un defecte, però incloure o entendre, o quan un dibuixa, sempre tendim a sedimentar una imatge fixa, malgrat que la dibuixem, diguéssim, molt vinculada i molt relacional, però, bueno, i aquí ve una mica, si vols, una mica la crítica, no? Les estructures més regulars, no? O les estructures on hi ha una estratègia que incorpora el temps i per tant les menys amanerades o les més sintètiques segurament aguanten millor
qüestions que ara no podem saber, com és si un cert programa canviarà, no? El Jorge ens deia, va començar i ja tothom estava pensant en una biblioteca, no? Bueno, no totes les propostes tenen una resiliència respecte als programes, no? Una capacitat, diguéssim, de seqüenciar-se en la seva capacitat d'inversió, també, no? Si un projecte és tècnicament molt monolític, doncs segurament, diguéssim, o hi ha algú que posa tot el budget d'inici o difícilment... O sigui, pensant les seqüències, pensant el temps i pensant com les formes, com la manera de plantejar el projecte, que tots són brillants i tots tenen aquesta capacitat relacional, però potser l'element que jo posaria sobre la taula és aquest, no? O sigui, com el temps, en qüestió econòmica i en qüestió seqüencial, atès que tot això triga sempre molt, el podem interioritzar en aquest tipus de projectes, no? És una pregunta que jo faria. Algú té resposta a aquesta qüestió? Anem a veure els estudiants, no, Alba? Què fem amb els temps? Els estudiants, abans deia Metropolità, Alba va venir d'Osca, Íñigo va venir del País Basc, no? Els professors ja no sé ni d'on venim, no? O sigui, imagineu-vos, és molt maco, no? Aquesta vida de la nostra ciutat i de la nostra escola tan oberta. Íñigo, Alba. Yo haría la contrapartida en el sentido de muchas veces este tipo de proyectos no se inician simplemente por miedo. Miedo por el tiempo que puede suceder en el tiempo, que no salgan viables, hay un montón de capas que ya no solo es el tema arquitectónico de urbanidad. Entonces, yo diría que hay que ser valientes y que el tiempo puede ser que nos lleve nuestros años, ¿no? Pero que en el fondo estas intervenciones, una vez consolidadas, merecen la pena y que al final es un esfuerzo invertido y es dónde lo invertimos y cómo lo invertimos, más que el tiempo que puede ser. Seguramente los programas acaben siendo caducos y se vayan transformando al igual que la sociedad, pero también es poner nuestra semilla de pues vamos a cambiar, ¿no? No nos vamos a quedar con lo preestablecido simplemente porque nos va a llevar tiempo. Está cambiando tiempo por lugar. Eso es muy barcelonés, ¿no, David? A ver. Yo creo que es muy importante que se apueste por un modelo de ciudad en el que se entienda que los proyectos de arquitectura tienen que perdurar mucho en el tiempo y apostar por una regeneración en la que se plantea muchos años vista, ¿no? Y pienso que, por ejemplo, yo soy de San Sebastián, que es una ciudad que a nivel de planeamiento es muy interesante y que de alguna manera ha aguantado muy bien todas las regeneraciones que he ido teniendo, y me parece que se debería de apostar un poco por esa línea de proyectos a muy largo tiempo. O fuera de tiempo, directamente, ¿no? Gloria, no sé si quieres preguntar a los profesionales o quejarte de algo en particular. ¿Le pasáis el micrófono a Gloria, por favor? Bueno, yo cuando estaba escuchando las diferentes propuestas, me gustaría que ellos mismos pudieran decir algo respecto a alguna de las propuestas de los compañeros, respecto a la visión de las personas, es decir, respecto al tema de la sociedad, al tema de los que viven en estos espacios, de los que transitan en estos espacios, respecto pues, a los proyectos que han propuesto, ¿no? ¿Cómo influye la vida en estos espacios, pero del compañero, no de su propio proyecto, sino del Alba, por ejemplo, el de Íñigo, o el de Íñigo de los otros La pregunta es importante. Están detrás de la asociación de vecinos diciendo a ver qué responden aquí, qué pasa con nosotros, ¿no? A ver, Marta, ¿qué pasa con la gente? ¿Les parece bien que les coses sean negres? Com van les coses? És que tots els projectes que hem vist hi ha un factor social molt important i justament la regeneració té a veure amb el canvi d'ús d'aquests espais, no? Jo crec que amb tots els projectes que hem anat veient té aquest factor, no? D'intentar crear nous espais públics, que l'espai públic no deixa de ser per la gent, no? I jo crec que crees dinàmiques, noves circulacions, noves visions, no? Aquesta secció totalment, no? De veure de dalt a baix, tota una sèrie de relacions que té a veure amb la percepció del vianant, i per tant acabes fent viscuda un espai, o fent viscut un espai que potser anteriorment era de pas simplement i no t'hi fixaves. El mateix, Jorge, en aquesta versió europea? Sí, en tu cas. Jo apostaria. Jo recordo que quan es va acabar el projecte,
el més interessant era que la part de l'estació on estàvem, entre l'estació i els Leyen, tothom considerava que allò era un darrere. I de sobte la mirada va canviar. És a dir, jo penso que la regeneració comença a canviar les mirades. Allò que veies com a marginal ho trobes atractiu. És a dir, sobre un canvi de sentit. Els edificis eren els mateixos, els que hi havia tots al voltant, però la forma de mirar-los era diferent. El passeig Kaiserley l'havia arribat a fer i a reconstruir el Manuel abans del 2012. Però això fins i tot va començar a canviar i a estimular aquelles activitats. Ja la gent no veia aquell espai com un lloc que era terrorífic passar, el metro era una cosa fosca, lletja, sinó que de sobte hi havia alguna cosa que transcendia la seva estricta funció i que li afegia alguna cosa que la funció no havia estat capaç de donar-li. I aquest canvi, diguem-ne, aquesta transcendència, va canviar la mirada sobre aquella part de la ciutat. Immediatament és quan notes, és a dir, tu vas passant i quan anem passant va canviar la Torre d'Amberes, però també ha canviat l'edifici al costat de l'òpera, que es va transformar completament, els negocis ha canviat, ja no està ple de sex shops, diguem-ne, la gent ho reconeix com un lloc on tenia un restaurant normal, on poder fer, i a la vida ordinària ha agafat el lloc i l'expectativa. I el mateix l'accés a la ciutat històrica, és a dir, el projecte ha tingut un gran canvi. Però clar, el Manuel m'ho va dir en el 2012, abans, quan estàvem acabant la fase de masterplan. I deia, serà molt complicat que es torni a fer un projecte com Opera Plain o com tal. I diu, no sé si el construirem o no, però diu, serà molt complicat. Per què? Perquè el món tendeix a dividir administrativament els contractes. Ara es fa un contracte per un túnel, un contracte per l'urbanització de superfície, un concurs per veure si la plaça o l'espai públic és d'una forma o d'una altra, i diu la capacitat de relacionar coses o de tenir projectes més sintètics ha canviat, perquè també ha canviat la cultura administrativa. No és només un problema de temps, sinó que ja no es fa. I llavors es fan obres que són costosíssimes i que en realitat estan tan dividides que els conceptes perden la potència de tenir una visió directora en algun moment. És a dir, aquesta idea que jo penso que el Manuel, que havia fet l'Obaina uns anys abans a través del masterplan del Marcel Smets, tenia molt clar una visió global, dona una unitat, estableix els elements i llavors les arquitectures juguen un paper dintre del joc d'escacs en la transformació de la ciutat. I això que era tan rellevant, la cultura actual ho ha esmicolat. Això és una queja de debò, queda clar, no? I a més no avisen, verdad? Aquests projectes, sí. No, sí. Però això és un altre tema, després anem per aquí, no? Anem als departaments ara, recordeu, ja sé que esteu orgullosos dels professors i dels estudiants, però no toca elogi. Carles, Jaime, pregunta difícil. Carles, sí, sisplau. Doncs no sé, tens aquí els veïns, mira. Bueno, no ho faré, ho sento. Jo he vingut pensant unes coses, les he canviat, les he tornat a canviar. Aquesta em sembla que no puc seguir-te. No, jo crec... Faré una crítica, però crec que és obligat per, no meu, sinó els companys que representem l'Escola d'Arquitectura, tu inclòs, diguéssim, que, és a dir, comparar un moment i dir que, hosti, el que hem vist avui, que és una enceladera com les que prepara Scalae, típiques, denses, intenses, etc., però en realitat són un reflex d'algú que és bastant excepcional a l'estat espanyol, que és que hi hagi un espai d'un màster habilitant que es dediqui a fer aquestes coses que ens heu ensenyat. N'hem vist dues i prou, i hem ensenyat els professors que ensenyen, etc. I per tant, hi ha com una atmosfera de dir com l'urbanisme dels arquitectes és quelcom que sabem que és molt útil, però en realitat és molt excepcional en el nostre país, i jo diria Europa, a més, i això passa a Barcelona, i passa per les administracions, passa pel col·legi i passa per la universitat. Jo diria que mentre es mantinguin aquests triangles, és un comentari una mica institucional, però crec que l'hem de fer, és possible seguir fent aquestes coses, i quan es trenquin ja no ho farem i farem el que fa tothom, que és que els d'urbanisme farem planejament, serem la cosa més avorrida del món, etc. I si no, jo crec que avui, a través de col·legues i d'estudiants arquitectes brillants, es demostra que efectivament hi ha un espai de pensament, de conceptualització, en el qual
pensem a l'escala de la ciutat, ens acostem a l'arquitectura, però sí, però no. I és per mi, i això no és cap crítica, és un autoelogi que ens inclou a tots els que estem en aquesta sala, perquè crec que també té molt a veure amb la ciutat, té a veure amb la implicació de la ciutadania, amb les discussions urbanes, etc. I això fa que a Barcelona l'escola, el col·legi i els departaments pel mig fem quelcom, insisteixo, que és diferent i que quan un se'n va a donar vols por ahí te n'adones que realment estem en una bombolla. I t'ho diuen, i és veritat, i aquesta suma de lliçons d'avui crec que ho mostren des de veient la cantera, veient els sèniors, veient les promeses i veient els mestres en la pantalla. Per tant, jo crec que això és molt important. Autocrítica, esto es el elogio. Autocrítica. Què és l'autocrítica en aquesta mateixa escola, en aquesta mateixa cultura que convivim? Ho ha dit el David i estic molt... És a dir, ell no ho ha utilitzat, però precisament un pot dir que optimistes anirem a casa. L'urbanisme serveix per fer millor una obra infraestructural que tota una merda, tantes merdoses que veiem a tot arreu, que hi ha uns arquitectes amb sensibilitat urbana que són capaços d'interpretar, de dir-los als enginyers, etc. Els arquitectes són capaços, en aquesta ciutat han sigut capaços de posar d'acord l'Institut dels Mercats, amb els de la Salut, que ni es parlaven, l'Ajuntament ho ha fet, però amb la bona arquitectura, amb el Forpienga al davant, va entendre de fer una cosa que no es feia arreu, que era fer equipaments mixtes. I això és només des d'una mirada de l'arquitectura de la ciutat que som capaços de fer-la. En aquest optimisme, que en realitat és molt bo, sobretot si forma part dels que no esteu a dins del milieu, pot dir, potser els enganyen els estudiants, perquè potser aquest optimisme acaba servint per fer l'obra més excepcional del nord de Bèlgica, per fer un dels 10 equipaments híbrids que s'han fet a Barcelona, però i això ho podria dir el degà, potser aquesta excepcionalitat ha de ser tan excepcional que no es converteixi en la norma que expliquem quan volem explicar com es regenera la ciutat. Perquè la ciutat no es regenera des d'un punt, des d'aquesta capacitat d'intervenció nodal, intensiva en un punt, sinó que hi ha moltes altres problemàtiques que pot. Per tant, jo diria que a la vegada que faig l'elogi, considero que potser hem també fer una reflexió sobre com mesurem l'optimisme. I la segona cosa que té a veure amb això, perquè té molt a veure amb la cultura i amb com fem les coses, és que seguim fent un urbanisme, expliquem un urbanisme públic. És a dir, Amberes l'ha pagat, després hi haurà uns que trauran un sex shop i posaran un restaurant cozy, gentrificat i no sé què més. El Guinardó, sempre ens diuen que aquell eix ha millorat, Llívia ha millorat molt, però al final el mercat del Guinardó és una inversió pública acollonant. La tal és una cosa. I en aquest sentit, el que més avui m'agrada molt, la presentació de l'Alba. Perquè ho ha dit així com molt tal i crec que té a veure amb l'esforç dels professors. Per tant, no faré la pregunta, però si voleu podeu respondre. Que és com podem ensenyar a que la bona... Perquè és un repte. És a dir, la ciutat no es fa ni amb els grans projectes plens d'optimisme, ni no es fa només d'aquesta manera, ni es fa només des de l'obra pública. Perquè la inversió pública, el gerent ens ho ha dit, té la capacitat que pot tenir. Llavors, com som capaços de... I crec que aquí hi ha molt camí de recórrer. Com som capaços d'ensenyar, d'aprendre, i per tant, no sé, pot ser una pregunta, ho sento no tant els veïns sinó els estudiants, si ells se senten prou ensenyats sobre aquesta manera de fer la ciutat, que no és traient la vareta màgica que jo sempre dic de Frozen, que diu equipamiento, 7 plantas, suelo de travertino, sinó a través d'aquells que construeixen la ciutat. I de fet estem a prop del 22 >. I ara no tindrem temps d'entrar aquí. Però moltes vegades la nostra ciutat encara és extremadament crítica i extremadament ideològicament adversa a entendre que la ciutat que construeixen els privats és una ciutat que s'ha de posar en valor, que té un valor extraordinari pels gestors, i crec que això és quelcom que em sembla també a les escoles o dins d'aquesta cultura d'elogis compartits, merescuts, també crec que haurien de fer tal. I em sembla que és quelcom que en la presentació d'avui d'alguna manera es veia. Jaime.
Sí, moltíssimes gràcies, Fèlix. Si jo únicament amb el paper institucional i molt breument vull fer un agraïment i donar l'enhorabona a l'estudiantat, al professorat, a totes les institucions, al col·legi, a l'Ajuntament de Barcelona, que ha fet possible tot aquest gran treball. I aquesta sessió que ens ha permès, com fan totes les tres portades de les publicacions, establir lligams. Em sembla un encert, aquestes publicacions, que són testimoni de tot aquest gran esforç desenvolupat durant aquests darrers cursos. Aquests lligams, que d'una manera gràfica eren constants en totes les presentacions, que establien relació entre les coses, porositats, dotaven de caràcter i fonamentalment enfortien que lo important no és la forma, sinó és la forma entre les formes, a l'espai urbà, que és quelcom que jo crec que tot l'estudiantat ho té molt interioritzat. Així que l'enhorabona per l'acte i a tots els estudiants i professors i arquitectes. En aquestes aportacions de departaments, a vegades pensem, es podria començar la classe, el taller de cada dimarts, llegint el diari, com per explorar precisament aquesta connexió amb la realitat, on estan els recursos o què està passant. I d'alguna manera el Carles també ha fet un al·legato, diguem-ne, contra l'encàrrec, com a lògica mental de com es produeix una intervenció en la ciutat o on fos. Jo crec que aquesta és una discussió interessant en departaments. De fet, aquesta línia, la que avui està exhibint la seva feina conjunta, és una línia una mica especial perquè és una línia en la que es barregen tots dos departaments, tant el d'urbanisme com el de projectes. És un cas únic, de fet. I jo crec que és interessant perquè això fa que inclús es generi un glossari propi, un glossari mixt, que té a veure amb projectes i té a veure amb l'urbanisme o l'urbanització. Per exemple, una paraula que fem servir moltíssim és sistema, abans, per exemple, que edificació. Penso que el Departament de Projectes en aquest sentit també fa anys que fa un esforç d'anar més enllà de la lògica de l'encàrrec amb un programa predeterminat per precisament introduir la discussió de per ara què toca i com viu això. És així, no, Jaime? Molt bé. Doncs voleu respondre a aquestes inquietuds dels departamentals? Potser algun estudiant vol dir alguna cosa. Esteu d'acord? Us sembla bé el que ha dit el Carles? Sí. Mira, aquí van a dir algo. No, a veure... El que has dit que a vegades ser massa optimista o com massa, diguéssim, utòpic, és veritat, però és que no hi ha un altre lloc on ho puguem ser. Vull dir, és que, saps? És que és l'únic lloc on podem pensar coses una mica fora de lo que és el marc ja predeterminat per tot la institucionalització i burocràcia de tot el que ve després. I crec que lo guai és... Bueno, perdó per la paraula, però... Lo interessant és que després alumnes que, diguéssim, que encara han fet just ara el primer pas abans d'arribar, que et puguis plantejar coses com una mica més inusuals o que no estiguin tan dependents de tot el que és, inclús de qui estigui governant en aquell moment, perquè és que a vegades un projecte d'urbanisme jo no ho conec massa, però pot canviar perquè simplement les següents eleccions ja no es vulgui tirar endavant. Entonces, crec que poder fer això des d'una perspectiva una mica en la burbuja, que és el que has dit, i tens raó, però és que si fora de l'acadèmia ja és més difícil, és que si no ho fem allà, vull dir, on ho fem? Però bueno, que és només una... És una reflexió interessant perquè està apuntant a la pregunta por el tiempo presente. ¿Cómo es mi tiempo? Y esto, ¿cómo lo trasllado al que passa ara mateix? Que de fet és una pregunta que constantment intentem fer a classe també. És més, ho reclamem. Ei, no vale que t'aprenguis el passat i apliquis el passat al teu temps. De què va? I com projectes cap endavant en aquest temps que és fora de temps, que és ara, però que també és dintre de, a lo millor 10 anys. Veïns, què us sembla tota aquesta discussió? Què traieu en clar? A veure. Nosaltres venim de la ciutat meridiana, clar, quan escoltem aquestes coses ens és molt interessant pel tema, el que diem, s'ha parlat del marco temporal, no? Clar, nosaltres des de fa molts anys tenim moltes carències, és el barri més pobre de Barcelona. Segurament que sigui més pobre de Barcelona no és rellevant,
és que és pobre. I clar, quan en un barri la renda mitja anual són 10.000 euros l'any i una vivenda de lloguer costa 800, i veiem aquestes coses, ràpidament ens ve la paraula gentrificació. Más bonito, con muchas ideas, van a poder vivir los vecinos aquí. Podran pagar-se sus rentes. També nosaltres s'ha comentat molt bé el tema de les diferents administracions. No? Estem cansats d'escoltar projectes de fa 30 anys que quan hi ha el govern... ¿Cómo está el tema del acueducto? ¿Cuántos proyectos se han hecho hace 30 años? ¿5, 6, 7? Cada legislatura 2. Cada legislatura 2. Faltan. No, sí. No, ha mencionado el acueducto, esto viene desde los romanos casi. Sí. No, però és molt interessant, no? Perquè una regeneració urbana pot ajudar a una relació social. Aquesta és la paraula. Què va primer? Si tenim en compte que a la Ciutat Meridiana no hi ha cap escola de formació professional i s'ha de fa 30 anys, tenim un problema. Fa 30 anys a Ciutat Meridiana veiem 20.000 persones, ara en queden 10.000. Efecto Detroit. Moltes vegades totes aquestes coses es fan des d'un despatx i no se'n va a la realitat. I és molt bo i és fantàstic fer utopies. Però primer tenim una realitat d'absoluta vulnerabilitat amb la que hi ha moltíssima gent ocupant pisos de grans tenidors, amb la que el mercat ha canibalitzat el territori. I en la que jo sempre dic, jo fa molts anys que estic a Ciutat Meridiana, però no soc de Ciutat Meridiana. Jo sempre dic que la gran tortura de Ciutat Meridiana és que arriba el metro i el tren i s'especula. Llavors, clar, tot això des de l'urbanisme com s'atén a les necessitats de la població, que són necessitats de demà. Mañana no voy a tener para comer. Es veure aquests plans i dir, bueno, largo me lo fiáis. ¿Quedará barrio cuando todo esto suceda? Bueno, en principi, si es produeix la regeneració, sí. Vols? Quines reflexions, no? Intento ser crític i constructiu, I tant. Sí, no. Però bàsicament, que m'he estat treballant 2 anys amb el Julián Galindo a Ciutat Meridiana, el que nosaltres diem és ha d'haver-hi algú dintre dels territoris, i especialment dels territoris que d'alguna forma no han progressat com els altres, que els estimuli. I estic d'acord amb el Carles, és a dir, no ha de ser el missatge de que la inversió pública salvarà les coses, sinó que l'urbanisme té la capacitat d'ordenar com funcionarà el privat. És a dir, el que pot aportar, el que pot millorar, i és la confiança, no en l'aqüeducte, que no sé si el necessiteu, de fet, perquè ja ho solucioneu per l'altre costat, però, ostres, quan hem parlat amb els veïns de Ciutat Meridiana ens deien necessitem comerços millors, necessitem que això prengui un dinamisme de ciutat normal, perquè llavors tot serà normal. I és aquesta normalitat la que pot impulsar l'urbanisme, no cal fer projectes d'estacions. Hi ha projectes extraordinàriament singulars perquè hi ha barris com el que us explicava la Marta del Guinardó que estaven en situació d'abandonament total i llavors allà es necessita un cop de puny i és l'administració la que ha de donar els cops de puny que són necessaris. Anvers volia transformar-se i renovar-se i per això impulsar aquest projecte. I impulsar un projecte, i a Ciutat Meridiana probablement caldria que la ciutat fes un projecte, però no un projecte ensimismat en si mateix, sinó un projecte que fos acompanyat de donar instruccions per millorar la vostra qualitat de vida en el sentit de que es poguessin transformar els pisos, és a dir, que hi hagués gent interessada en posar diners en vosaltres, a part de l'administració pública, i que passéssiu a ser. Sempre ho comparem en el curs. Escolta, agafa't un tros de l'Eixample. Hi ha hotels, hi ha tal, la gent canvia, renoven els pisos, tot té un dinamisme. Agafem el mateix tros de Ciutat Meridiana, mirem, teniu més o menys la mateixa població que una illa de l'Eixample. Quin dinamisme té? Ostres, doncs no en té. I aquí és on l'urbanisme pot decidir, és a dir, pot incidir. I és el que nosaltres diem, cal potser pensar que aquests màsters de regeneració, i especialment el projecte de l'Alba, el projecte de l'Iñigo feien èmfasis en això. Són projectes de gran transformació, de gran abast, que tenen una mirada semblant al projecte del Guinardó o semblant al projecte d'Òpera Plain, però que estan específicament pensats perquè sigui el privat el que el desenvolupi. I tenen uns condicionants, i tenen unes determinacions, plantes baixes, aprofitaments, tipus de feina que s'ha de posar, tipus d'estructura, per reflexionar des dels barris.
la qual cosa afavoreix algo que, no perquè parlem d'aquí dels projectes, però és que a Europa el projecte públic o privat, és a dir, impulsat pel públic, desenvolupat pel privat, està a l'ordre del dia. I aquí durant anys ens ha costat pensar que quan entra el privat surt la paraula especulació. I surt la paraula que l'urbanisme és especulació. Perquè estem afavorint que el privat passa el mateix amb l'habitatge social i no voldria fer demagògia. Però si només pensem que serà el sector públic el que faci habitatge social, farem 200 habitatges socials cada any i un any excepcionalment farem 1.000, perquè hem arrencat amb impuls. No sé si arribarem als 50.000. Per tant, o sumem forces tots o els projectes no en sortiran, com deia el Carles. Bueno, has hecho un minuto gordo, ¿eh? Sí, està bé. No, però algú ho havia de dir. Està clar, no? Sí. Bueno, estem arribant a una part ja final d'aquest assumpte en el que estem en regeneració urbana, hem fet tot aquest viatge topogràfic, hem acabat descobrint un pont que estava amagat, en fi. Però tenim l'escola i el col·legi. I a mi m'agradaria que ja, vist lo vist, què le pregunta a l'escola al col·legi? I què le pregunta el col·legi a l'escola? En relació amb aquesta connexió amb la realitat, en relació amb aquesta qüestió que ja no és edificació, que no és urbanisme, sinó que és Barcelona. ¿Qué le pregunta al colegio, a la escuela? Le pregunto a tu i a la Fèlix. I som tots. Sí, al final, Carles, quan deies aquesta qüestió que ara estem a l'administració pública, a les escoles i el col·legi, quan dius col·legi, jo crec que el col·legi és l'Associació d'Arquitectes de Catalunya, on estem els 11.000, i què fem els arquitectes? Projectem. Jo crec que el que ha sigut molt maco, i deixa'm fer elogis, Fèlix, perquè em ve de gust fer-los, d'avui ha sigut com ens han explicat el projecte, com els primers dibuixos del Manel Solà Morales han acabat sent el que han estat, amb la vostra feina posterior després de 17 anys, no? De 18, com els vostres primers dibuixos molt pensant en l'espai públic i, per tant, amb la regeneració del barri i de l'ús social, i això és un projecte, i com els vostres projectes com a estudiants tenen en compte la regeneració d'un teixit que està mancat d'estudiar. Jo recordo que a l'època de la crisi forta, on la Generalitat i les diferents administracions deien si us acaba la fiesta, los arquitectos, en el sentit que no posarem diners, jo els vaig dir no us equivoqueu, s'acaba la festa de la construcció, però ara és el moment d'invertir en projectes, perquè els 11.000 arquitectes el que hem de fer és projectar, com heu fet vosaltres, i el factor temps en els vostres projectes no hi és massa. Hi ha d'haver després a l'administració pública que hi posi pressupost i calendari als projectes que fem els arquitectes. Què li diria al Fèlix? Que estem units en aquesta qüestió de projectar. Crec que el planejament, Carles, és veritat que a vegades té una rèmora avorrida, però no és gens avorrida, perquè és que és la base per la bona arquitectura posterior. I hi ha una qüestió que sí que ja parlem i que hem de parlar i que hem de seguir evolucionant, que és com els estudiants de les escoles, com deies tu, que sou agosarats, i com es vincula amb la vida professional posterior i com aquests projectes que es fan a l'escola en l'exercici professional, que jo ho veig que canvia molt i tots ho veiem, i que jo, que estic molt vinculat en el món de l'acadèmia, per molts motius, entenc que des de l'acadèmia resguardi els estudiants perquè puguin seguir fent màgia, diguem-ne, i no embrutar-se amb el dia a dia de la professió, i que és dur dir-ho així, però que és veritat, i hem de veure com fem fluir la relació entre els projectes de l'escola i els projectes a la vida real el millor possible. Jo diria això. Jo. I ara què has de dir? No sé, ja ho hem parlat, vull dir, forma part d'un discurs comú. No, ja, sí, però bé, què fa l'escola? L'escola sense estudiants no té sentit. Punt 1. Punt 2. Què podem fer des de l'escola? Penso que és el que estem fent, donar eines suficients o eines als estudiants perquè canvien el món. Si no, la nostra feina no té sentit. Si no tenim estudiats, què fem? No tenim sentit, no tenim escola ni històries, res. I després, no sé, podria ser crític. Mira, vull ser crític, sí. Seré crític perquè em demana ser crític. No vull, a veure, no sé si m'explico. Has de ser crític.
Doncs no em dóna la gana. Soc crític. Soc crític amb aquesta pregunta, aquesta provocació. Llavors, quan veig el que diuen els veïns, quan veig el que diuen els professors aquí davant, quan veig els projectes que he vist, els que s'han fet i els que ojalà es fessin. I tot això, perdoneu, però jo no puc ser crític, perquè és que és una mostra de que n'hi ha una voluntat que es canvia el món i hi ha una voluntat de canviar el món. Que els veïns, n'hi ha un tipus, una problemàtica molt seriosa que jo estic gelat. El que has dit m'ha impressionat molt. Sí, pues m'ha impressionat. Doncs aniré a tratar-me. Si parléssim de la psicologia i l'arquitectura, crea malestar a la pandèmia cada volta. Sí, pues aniré a veure. Passa la pandèmia en 100 metres quadrats que en 50 sense finestres. Ja. I això com es canvia? Dinamita. Ja. Però mira, jo penso, això que dius, diria una cosa. Tothom anem a menjar algun moment del dia. Durant la setmana mengem. Suposo que tothom, penso, no? Un al dia, dos, tres, no sé el que sigui. Bé, però almenys una segurament sí. O una cada 2 dies. Bé, però sempre n'hi ha unes sobres. Sempre n'hi ha sobres. I n'hi ha gent que la tira a les escombraries. I n'hi ha gent que la guarda al frigorífic. I arriba el divendres. Amigo, obres, i això que diuen al País Basc, la noche de los sarcochos, que és el millor sopar de la setmana, que és la resta de coses que has posat al frigorífic durant tota la setmana. I et vas a la família, mira, a mi ha sobrat una pata de pollo, a l'altre un tros de llom. I tens allò com si fossis de tapa, saps? I obres una ampolla de vi, o el que fos. Escolta, és meravellós, diguéssim, trobar la ciutat, diguéssim, que està feta de restos, doncs, i de noves oportunitats, i així em penso en el títol. O sigui, això, la regeneració, és una cosa que seria així. Val que Ciutat Meridiana i altres llocs de la ciutat han quedat com restes de menjar, com restes. Jo penso que aquest curs, les eines que fan i l'esforç que ha fet als estudiants que hem vist aquí i tal, és aquest optimisme que veig una generació de gent jove que vol canviar el món. I això ens justifica ser a l'escola. No sé. I no sé si això és crític o no, però... Volia saber què li preguntaves al col·legi. No li pregunto res. No. És una altra ensalada. Doncs, no, estem complint al final el temps. Tenim 2 minuts extra. Si voleu podem fer una pregunta extra, també. ¿Algú té algún comentari allò que, si no lo digo, exploto? Venga. Gràcies. A veure, volia incidir una mica en que tots els actors socials els necessitem. Per una part a l'escola, però també a l'hora d'establir tot el que es fa sobre la taula, posar-la al territori. I quan poses les coses al territori, te trobes que hi ha moltes dificultats, hi ha molts obstacles que has d'anar salvant. Vale? Jo estic en un dels barris aquest, com era el sud-oest del Besòs, ara se llama el Besòs, el sud-oest ve per la seva ubicació dintre del riu Besòs, que és l'eix principal, i allà han hagut 2 èpoques, després de bastant xivarri i de bastant lluitar. Una va ser entre el 89 i el 2003, que es va tenir de fer una rehabilitació molt important, llençar edificis a terra i fer-los construir-los nou, i ara, des de fa poc, l'IMU ha posat les piles i comença a treballar. S'està treballant. Però per això, a l'hora de posar-lo... Els projectes són tots molt macos i molt bons, ¿vale? Però ha d'haver la voluntat suficient per portar-lo a terme. I és el que deia, una cosa és l'escola i una altra cosa és a l'hora de portar-lo al territori com se posa. El tema del público-privado allà és molt important i ens trobem amb molts problemes i això és una cosa que tenim de tenir en compte. ¿Vale? I res més.
Tenim algun polític per aquí que podem fer una pregunta? Allò, no? La indústria vol fer algun comentari amb tot això? Perquè també és un tema interessant, no? De quina manera en el temps present, les maneres de treball, i una mica en el projecte d'Amberes també, algo d'això també havia, una discussió envers quin tipus de materials, com s'apliquen, fins a quin moment, no? Estalvien o tot el contrari, ho compliquen. Bueno, la indústria en aquest sentit sempre té aquest interès de treballar mà a mà amb els professionals per precisament desenvolupar maneres que permetin que les coses siguin més estables, que siguin més fiables, etc. Gràcies, indústria, per estar també avui aquí. Bé, estem esgotant el temps. David, Julián, és temps de síntesi. Vos toca a vosaltres dir-nos què vos porteu de la situació, del discurs, i Glòria, tots tres. O sigui que veniu aquí i anem a fer la síntesi i el tancament, perquè ja fa olor de l'aperitiu, no? I de seguida haurem de fer cas. Sí, David? Bueno, jo, com que la major part d'aquí sou estudiants, el que sí que us diria del material que heu elaborat aquests anys està a les nostres taules. O sigui, és un material... Ara mateix, 2 plantes més amunt, si anéssiu al despatx del gerent d'urbanisme, hi ha una axonometria dels U2 del Besòs inspirada amb els projectes. Està a la nostra taula. Per tant, no penseu que elucubreu, allà queda, fem una publicació maca. No. Està exactament en la nostra taula de treball. Per tant, no tingueu cap sensació de que estem fer volar coloms. No. Perquè nosaltres després ens toca, amb la Glòria, que és la que s'encarrega de la gestió, jo faig el planejament i ella fa la gestió, ens toca pensar en les fases, pensar en les hipòtesis econòmiques i en les hipòtesis, diguéssim, de tot el que té a veure amb el seu desenvolupament. Però, de veritat, tingueu la sensació de que tota aquesta feina a terra arriba i la compartim amb els equips, i això és cert, i per hi ha alguns testimonis que podrien dir-vos això, que exactament és així. Enhorabona, ara sí podem elogiar, no? Ara ja m'ha acabat la passat crítica. Doncs enhorabona. L'experiència des de l'Ajuntament la continuarem alimentant en les 2 càtedres que tenim, i si podem muntar més en muntarem més, i diguéssim, com som uns motivats, diguéssim, de la col·laboració público-privado-comunitària acadèmica, diguéssim, doncs endavant amb tot. Jo, si voleu... Gràcies, David. Bé, jo agraïa a Fèlix que ens ha muntat aquest, abans ho comentàvem al cafè, aquest espai de l'esperança. Aquest espai de l'esperança que permet precisament això, que persones que dia a dia estan lluitant, o veïns que dia a dia estan experimentant la dura realitat, siguin capaços de compartir moments amb la intuïció i amb la imaginació. Perquè això ho vaig veure en un programa de televisió. El que caracteritza l'home respecte a tots els altres animals és precisament aquesta capacitat d'imaginar. Per l'altre, parlar, també parlen. D'utilitzar eines també utilitzen altres animals. I l'única cosa que realment feia diferent a l'home era precisament aquesta capacitat d'imaginar. D'imaginar, de veure coses allà on la realitat és una altra. I per tant, crec que aquest exercici d'imaginar és un exercici que a l'escola fem molt, i que si ho fem amb raonaments i amb justificacions, això pot lligar molt bé, diguéssim, després amb la gestió. Si ho fem simplement, fem coses, tirant coloms a l'aire, no funcionarà. O sigui, inventar per inventar, imaginar per imaginar no té sentit. I el curs aquest del màster habilitant, realment la cosa més important, penso, i la més difícil, a més, és això. És imaginar justificadament, imaginar raonadament, que és el que fa que puguem creure realment i puguem tenir esperança en aquests projectes. Gràcies. Ja hem acabat, però el degà demana un minutet. Sí, jo vull aprofitar... Vinga, va. Jo volia aprofitar aquest foro per dir-vos que la llei de la qualitat d'arquitectura és una llei que parla d'arquitectura i en cap moment parla dels arquitectes.
I amb això vull dir que és una llei que tenim a Catalunya, on tots els que som aquí avui, i per això li he demanat al Fèlix poder-vos-ho dir, som els que participem per fer la bona arquitectura. I això lliga també una mica amb el projecte i amb el planejament que deia abans. Els arquitectes som els que fem el primer pas, però que l'empresa, els veïns, les entitats, les administracions, són els que acaben fent la bona arquitectura al país. I per tant, li he demanat al Fèlix poder dir-vos això, que crec que aquest foro és el foro adequat perquè lluitem entre tots i treballem entre tots per la bona arquitectura, que comença perquè els arquitectes i els urbanistes planegem, però després perquè la indústria posi els seus materials i els seus detalls i perquè els veïns i veïnes i els ciutadans col·laborem amb definir programes funcionals i amb, evidentment, després viure l'espai públic de qualitat i l'habitatge de qualitat. Ja està. Així que acabar la carrera. Ara acabar la carrera, fer la carrera i a col·legiar-se. Ja ho he sentit, no? Ja discutirem després si reta o si què, però és un altre tema. Ara necessitem un ajut, perquè tenim preparat allò, una cosa divertida per prendre i tal, però necessitem també espai, perquè si no estarem una mica ofegats. Per tant, ara el que heu de fer és anar retirant les cadires i acumulant-les allà al fons, sobretot des d'aquí, no? Agafeu la vostra cadira i allà, a sobre de les altres. I així tindrem espai. Gràcies,